Pirateria d'anar per casa. Benvinguts, benvingudes, només faltàveu vosaltres. Oh, quines guirlandes més xules! Sí, ens han quedat bastant boniques. Ens han ensenyat a fer-les els nostres amics i amigues. Amb unes plantilles. Moltes gràcies. Vinga, va, doneu-me-les, que jo les penjaré. Té, capitana. Perfecte. Quin vaixell més xulo. On deuen ser els refrescos? Poseu-vos còmodes, l'espectacle de titelles és a punt de començar. Oh, titelles, titelles! Ai, on són? On són? Ai, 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 titelles! Senyor Coco! Mira qui ha vingut a la festa! Ei, què hi feu per aquí? Qui a bon arbre s'arramba, bona ombra el guarda. Doncs el mateix que vosaltres. Hem vingut a gaudir de la festa. Així sigui. Ui, això sembla que comença. Ui, és veritat. Espereu-me, espereu-me! Ai, guardeu-me un lloc. Hola, Coco. Hola. Ei, Coco, Hola. ja comença. Cocodril? Mira com l'agafi. Ai, ai, ai. En cap festa hi pot faltar un pastís. Ui, crec que s'està acabant l'espectacle de titelles. Pastís? Algú ha dit pastís? Pastís, pastís! Sí, és de coco, què en vols? De coco? Que no, que és broma, que és de xocolata, en vols un tros? Oh, sí, Sí? sí! Gràcies! Està bo? Que bo que està, sí! Gràcies. Ei, m'he preparat una playlist que flipes. Mira, anem a posar-la. Trujillo, estàs bé? Sí, estic perfectament. Segur? Sí, només m'he fet una rascadeta, de res. Clar, Trujillo, és que aquest altaveu és molt potent. Va, que t'ajuda a aixecar-te. Amunt! Iep! Escolteu, acaben d'arribar els músics ara mateix. Què us sembla si anem a cantar i ballar la nostra cançó? Sí, sí, som-hi! Vinga, va, Coco, para de menjar pastís i vine a ballar. Són els nois del far. Feia temps que no els veiem. Estava jo a casa abans d'anar al llit, prenent-me la llet per anar a dormir. Després d'anar al bany vaig sentir un so estrany i em vaig apropar a la finestra. Era un vaixell de vela amb bandera negra i una gent bastant pintoresca, que alegres ballaven al so que cantaven i em varen picar a la porta. Vinga, tramuntana! Un, dos, tres, Som els pirates de la tripulació. Lliure és un bon munt d'aventures i emocions. Busquem un tresor, sempre llestos per l'acció. No tenim ni llei ni amb aquesta és la nostra cançó. Moltes gràcies per muntar una festa tan xula, capitana Tramuntana.
té res, Talassa. Ja sabeu que m'encanta muntar festes. I vosaltres? Us ho heu passat bé? Sí, el millor han sigut els titelles. Sí, però heu hagut de superar un munt d'aventures per a trobar el tresor. Ha valgut molt la pena, Capitana Tramuntana, sobretot pels nous amics i amigues que hem fet. I vosaltres? Us ho heu passat bé? Ens encantaria saber-ho. Sí, podríeu escriure'ns una carta i així ens la llegirem quan us trobem a faltar. O fer un dibuix. O un vídeo. Quina bona idea! Així, cadascú ens pot enviar el que més li vingui de gust. Els trobaré a faltar. Però ningú ha dit que no puguem viure noves històries. És veritat, podríem explicar-los com ens vam conèixer la Talassa, el Coco i jo. És una gran aventura. Oh, sí! Bé, doncs, esperem els vostres missatges. Heu estat una gran tripulació. Adeu! Adéu! Adéu, Fins piratilla! aviat! Adéu! Adéu!